Nosaltres vam, a l'any 79, considerem que vam fer la primera funció perquè un amic meu ens va contractar per primera vegada cobrant amb un dinar. Nosaltres érem alumnes de l'Institut del Teatre. Com a alumnes amb inquietuds vam decidir practicar una mica el que apreníem a l'Institut del Teatre, doncs moltes vegades al carrer, fins que vam entrar dintre el circuit del Teatre Llentyol. Després, a poc ja, vam anar accedint al terreny més professional i fins aquí. Tot amb aquest gènere, diguem, gestual, sense text. Bueno, la cultura jo crec que s'entén com una certa acumulació de coneixement. Però jo matitzo això i diria que penso que la cultura també és experiència. Hi ha gent que no té una cultura general àmplia, més aviat escassa, però en canvi com a persona té molta cultura. Nosaltres fem cultura? Doncs segurament sí, si la cultura es considera un vehicle per comunicar a partir de la creació. Jo crec que de les arts escèniques hi ha un problema de divulgació i de promoció. Els espectacles sempre viuen, almenys aquells que tenen una vocació comercial, viuen de la projecció i de la promoció. Penso que estem en un moment molt difícil des d'aquest punt de vista, perquè ni la gent que comença troba una plataforma correcta, idònia per fer-se conèixer, ni aquells que estem ja, diguem, consolidats, cada vegada ens és més difícil promocionar aquelles iniciatives que fem. Jo crec que les millors anècdotes estan en aquelles en les que ve un espectador després de la funció i t'explica que feia temps que no reia, perquè ha passat un mal moment, perquè ha passat una situació difícil i que gràcies a nosaltres ha estat una hora i mitja rient i que t'ho ve a agrair. Doncs la companyia està disfrutant ja de les últimes funcions de Garrick, un espectacle que ha durat 4 anys llargs, en el que haurem fet, jo crec que quan l'acabem, unes 870 funcions, que és una barbaritat, i que passat Nadals, segur, entrarem a començar a pensar un espectacle nou.